Hola, benvinguts, soc la Gisela i avui us vinc a parlar sobre la Fallera Calavera, un joc d'Enric Aguilar amb il·lustracions d'Ester Méndez publicat per Zombi Paella. És un joc en valencià. Té una duració de 20 a 40 minuts i poden jugar de 2 a 5 jugadors. Abans d'explicar-vos com es juga i les accions que podem fer, veurem el tipus de carta que podem trobar. Tenim 3 tipus de carta: les cartes de tresor, les cartes especials i les cartes de batalla, que les diferenciarem pel color de la calavera que trobem a la part superior esquerra. Les de tresor són grogues, les especials són blanques i les de batalla són vermelles. Dintre de les cartes de tresor tenim 3 tipus diferents. Les cartes d'ingredient, que són les que tenen l'exclamació al costat de la calavera, les cartes de venta, que són les que tenen l'estrella, i les cartes de tresor especials. Llavors, a l'hora de començar la partida, repartirem 7 cartes a cada jugador. Si ens surt algun tresor, directament els hem de baixar a la nostra zona de joc, que anomenarem mostrador. I a partir d'aquí anirem jugant en l'ordre dels jugadors i podrem fer una única acció en el nostre torn. Aquestes accions poden ser o jugar una carta de tresor, les de venta, que descartaríem la carta per poder robar el número de cartes que ens indiqui la carta que estem descartant. La zona de descart, en aquest cas, l'anomenarem cementiri. Una altra acció que podem fer seria jugar una carta de batalla. En aquest cas hem d'escollir contra quin jugador estaríem batallant, escolliríem un dels seus tresors i lluitaríem per ell. Llavors, a l'hora de lluitar, imaginem que l'altre jugador té aquest tresor al seu mostrador i jo decideixo batallar per aquest tresor. Jo escolliria una de les meves cartes de batalla. La potència de la carta la trobarem al costat de la calavera vermella. Tenim una A i un número, que seria la força de l'atac, i una D de defensa, i el número al costat, que seria la força de defensa. Llavors, jo decideixo, escollo un jugador, vull aconseguir aquest tresor seu i decideixo batallar. Posaria la meva carta de batalla que he escollit boca avall i l'altre jugador agafaria una altra carta de batalla i la posaria boca avall també. Com he sigut jo la que he decidit començar la batalla, aixecaria primer la meva carta. La meva potència d'atac seria un 4. Ara li toca a l'altre jugador i aixecaria la seva carta. En aquest cas, la seva defensa és un 3. La meva potència supera la seva defensa, així que jo li robaria el tresor i el posaria al meu mostrador. Si hagués sigut que el meu atac està per sota de la seva defensa, no passaria res. Descartaríem les 2 cartes de batalla i anirien al cementiri. En cas de que la meva força d'atac i la seva defensa hagués sigut la mateixa, tampoc hauria guanyat el tresor i les 2 cartes anirien igualment al cementiri. L'altra acció que podríem fer seria jugar una carta especial, que són les de la calavera blanca. En aquest cas hauríem de llegir l'enunciat que té la carta i seguiríem i faríem el que ens indica la carta. I després l'última acció, que seria no jugar cap tipus de carta perquè no m'interessa o no puc, llavors el que faríem seria robar una carta i la posaríem a la nostra mà. Si fos un tresor, directament el baixaríem al nostre mostrador. I aquestes són les accions que podem fer. Com guanyem la partida? Hem d'aconseguir 5 ingredients. Un cop hem aconseguit 5 ingredients, la partida s'acaba i hauríem guanyat. Llavors, regles especials. Si és una partida a 2 jugadors, hem de retirar les cartes. Com podeu veure, aquí tenim un símbol en 2 números romans. Hauríem de treure totes aquestes cartes i en comptes de repartir 7 cartes, repartiríem 10 a cada jugador.
Una altra regla especial és que un cop, quan comencem la partida, repartim les 7 cartes a cada jugador, 10 en cas de que fóssim 2. Si en aquest moment de repartir la mà inicial ens surten 3 o més ingredients, es torna a repartir les cartes inicials. I així de simple i de divertit és aquest joc, la Fallera Calavera. Espero que us hagi agradat el vídeo, moltes gràcies i ens veiem a la pròxima.